11 personas se suicidan al día. Es una de las principales causas de muerte no natural en jóvenes. Es por eso que tiene lugar esta marcha amarilla, liderada por la Niña Amarilla, que busca que por fin se establezca un plan nacional de prevención del suicidio. Segons l'OMS, cada any més de 726.000 persones es treuen la vida i moltes més ho intenten. L'augment de les morts per suïcidi cada cop és més notable. El suïcidi és un problema mundial que afecta persones de totes edats, gèneres i contextos socials. És important parlar-ne obertament i oferir suport als que ho necessiten. La sensibilització i l'educació en aquest tema és clau per salvar vides. Actualment, la mitja de persones que es suïciden és d'11 persones al dia. Això crea una alta problemàtica en la salut pública, però entre tots podem ajudar per a canviar i millorar la situació. Els mitjans de comunicació tenen un gran pes en el paper de la prevenció del suïcidi. Tot i això, en molts casos no hi ha constància de que actuïn de manera correcta. L'efecte Werder n'és un clar exemple. Aquest fenomen és quan es parla molt d'un suïcidi en els mitjans de comunicació, i això desemboca en què altres persones que ja estaven pensant en el suïcidi encara tinguin més en compte l'opció i proposin dur-la a terme. Aquest efecte es manifesta quan la cobertura mediàtica de suïcidis sigui sensacionalista o detallada. Influeix negativament en persones vulnerables que poden veure el suïcidi com una opció, obviant la llum i refugiant-se en la foscor. Per això és tan important que els mitjans de comunicació cobreixin aquest tema amb cura i responsabilitat. La cobertura mediàtica i les pautes per a una cobertura responsable mostren molts errors comuns. Així doncs, com es pot fer de forma correcta? Els mitjans han de seguir pautes específiques per cobrir el suïcidi de manera responsable. Això inclou evitar el sensacionalisme, els detalls explícits i gràfics sobre el mètode i el fet de romantitzar el suïcidi. Aquests també haurien d'incloure informació sobre recursos d'ajuda disponibles, com línies telefòniques de suport i serveis de salut mental. A més, compartir testimonis i històries de persones que han superat moments difícils pot oferir esperança als altres i mostrar que hi ha gent amb voluntat d'ajudar. Com es podria parlar del suïcidi de forma constructiva? El Dia Mundial per a la Prevenció del Suïcidi és una oportunitat per conscienciar sobre la importància de parlar del suïcidi de manera constructiva. Aquest dia ens recorda que la veu i el suport de cadascú poden salvar vides. La teva veu i suport pot salvar vides. No infravaloris aquesta força i el poder d'una conversació. Parlar amb algú, escoltar i oferir suport pot fer una gran diferència en la vida d'algú. No tinguis por de ser un pont de suport i empatia. Cada paraula compta i cada acte de bondat pot ser el canvi que algú necessita. Si necessites ajuda o coneixes algú que la necessita, busca els recursos disponibles a la teva comunitat i no dubtis a compartir aquesta informació. La teva contribució pot ser crucial.